a punt per fer el final de curs aquí a la British School de la Costa Daurada. Campionat d'escola pels alumnes de 5è i 6è de primària. Me acostumo igual que quan no hi ha altra opció. Taula 4. La Maite i la Júlia contra la Leire i la Carlota. 30 segons, eh? No, perdona, 20 segons. Quan? Ara ja 20, eh? Només us queda 20 segons. Uau, aquesta taula 2 van molt igualats, eh? Molt bé. El lloc postre que hi queda és suficient per cabre. Deixo d'estar confortable quan arriba el sol. Ui, que l'ha passat aquest taulell. I tots han tingut el seu premi. Tots s'emportaran un record d'aquest campionat aquí al Can Llarg. El seu parlar em fa pensar en les poques ganes d'escoltar. La directora. T'ha agradat aquest torneig? Perfecte. Sí? Tornaries a repetir? Sí. L'any que ve t'esperem? Sí.